City gets dark, lights go down, reflect in your eyes, I can feel your love. The city gets dark. Us anem aquí a dormir, ens anem a jugar. Ja ve de sis, ja l'ha passat el cap. Tu també? No, no. Tu també vols anar aquí dins? No, no hi cap, tu. No hi caps, que ets molt gran. Martí és molt gran. No, tu no. Mira, per aquí, per aquí. Per allà la veus, mira, per aquí. Per aquí la veus com dorm. Per aquí, posa't aquí. Aquí dalt. La veus com dorm?